Es un tsunami parecido a la tercera ola, ¿eh? A la ola de Navidades, que fue una subida horrible hacia arriba. Haver de fer atenció presencial, telefònica, realitzar el circuit de respiratòria destinat als malalts Covid o a les sospites de contagi, així com fer la recollida de mostres, la realització de proves diagnòstiques o la campanya de vacunació, fa que de vegades les sales d'espera dels centres de salut estiguin col·lapsades. Tornar només l'activitat urgent i a l'atenció telefònica seria una solució, però els professionals no la veuen propera. Yo creo que nos vamos a comer el verano en las mismas circunstancias. Yo a mis pacientes, de la manera más pedagógica que puedo, les aconsejo que si no es imprescindible, si es para darles los resultados de una analítica o para pedirles una interconsulta con un especialista hospitalario, que bueno, que se abstengan de venir porque no tiene ningún sentido. Segons la darrera actualització de salut, els centres d'atenció primària gestionen gairebé 11.400 casos positius o de contacte estret per coronavirus. I, a més, hi ha 192 professionals sanitaris en quarantena a tot el sistema. Te cae uno o dos en un centro de salud y te quiebra por completo el... Porque, claro, hay, no se pueden descitar los pacientes no... Hay determinados cuadros que no pueden esperar y entonces es una sobrecarga añadida, que tenemos que cubrir el resto de compañeros. A tot això s'hi suma que és estiu i que enguany hi ha mancances a les substitucions habituals dels professionals.